Jo llegiré el segon poema. Aquest poema es titula Pedres als tancs. És sobre un poema sobre els atacs que els Estats Units van fer a l'Iraq. Sí. La gent ja no llença pedres als tancs. No senten crits, tot és pau. Una pau escrita amb sang. No és la pau de cap acord. És la veu dels innocents, és el silenci dels morts. La pau blanca de l'hospital, un colom al cementiri. Què són la llei i el respecte si no enganys? On van a parar les opinions esclafades? On els crits ofegats? On els crits ofegats? És que no, ja s'ha acabat. Tots són paraules maldites, mai dites. Ulls que no volen mirar. Potser hi quedin orfes respirant odi. No hi ha pau. No hi ha pau. Sols lladres. Famèlics, cants carronyaires, devorant cervells podrits. Ningú no sent l'esgarrifós silenci dels imams. Algú, plorant, comença a gestar un suïcidi. Ningú no resa, ningú no espera, ningú fa res, perquè ja no hi ha ningú. Sergi Cleofé.